I amb en Quimono hi tenim a la Laura Barroso, que ens porta la resposta i la pregunta, la repregunta i la resposta. Laura, a veure, què fem avui? Hola de nou, una setmana més. Vidal. Aquesta setmana us preguntàvem quin és el país europeu amb més xarxa ferroviària i us haig de dir que gairebé heu guanyat la pregunta d'aquesta setmana. França i Bèlgica han rebut els mateixos vots, però és Bèlgica el país que té més densitat de xarxa ferroviària per quilòmetre quadrat. De cara a la setmana que ve i preparant-nos i ja preveient que aquest divendres és Sant Valentí, és el Dia dels Enamorats, ens preguntem quin és el país europeu que més tradició té de celebrar Sant Valentí? Com veieu, la cosa va ràpida, ja som al febrer, el Dia dels Enamorats. Una nova pregunta. Fins la setmana que ve. Alguna idea? Home, jo us he donat una pista a la meva secció, Sí. Si heu estat atents. Probablement a Anglaterra... Diu que sí, la Laura, Jo dic que és de tradició anglosaxona. Sí. Ara, això no vol dir que se celebri més actualment. Alerta. Clar, igual acaba sent, jo què sé, Alemanya o Àustria, que potser han arrelat alguna tradició els últims anys. Penseu que la Laura sempre juga amb la trampa, Ens ha De dit que creiem el que Bèlgica, creiem. França, Disneyland Paris, Torre Eiffel, em porta 2 setmanes que ens l'està colant. Aquí segur que no, aquí no hi Aviam. ha massa tradició, crec jo. Potser França, París, ciutat de l'amor, Això qui sap? crec que és un mite, Crec. Escolta, la setmana que ve sabrem la resposta a la pregunta. Eric Andrés al so, Marc Castilla a producció, José Pirt a la realització i la Clara Cera també a les xarxes i a tot arreu.